La Bíblia ha estat al llarg de la història font d'inspiració per milers de persones. Segueix sent-ho avui? Et convidem a acompanyar-nos a descobrir la inspiració dels cristians al llarg de la història. Què tal? Benvinguts una altra vegada. Estem molt contents de poder-nos trobar amb aquesta reunió radiofònica per considerar alguns temes dels que ens presenta la Bíblia i dels que ens explica el pastor Fèlix Baltuenya. Què tal, pastor? Què tal? Molt de gust, com sempre. Un plaer. Ell és pastor de l'Església Adventista. Pels que esteu avui per primer dia amb nosaltres, us explicarem que està fent la seva tasca pastoral a la zona de Girona i que coneix no solament la Bíblia perquè l'ha estudiat i ha fet estudis teològics, sinó perquè la llegeix i la té com un llibre de capçalera i en fi, se'l nota que domina el tema i per això l'hem portat perquè ens ho expliqui. I ens va estar parlant l'altre dia de que el dissabte era un dia especial en què Déu havia reposat de la seva creació, que d'alguna manera havia fet com una espècie de monument en el temps perquè cada setmana els seus fills o les seves criatures se'n recordessin d'ell i que això ens portava una sèrie de benediccions personals a cadascú de nosaltres envers la nostra relació amb Déu i la nostra relació amb tots els altres. Ara, la pregunta que tenim en ment és quina manera seria la més adient, la més correcta, la més satisfactòria o la més... en fi, com Déu ens demana que tenim que observar, guardar, preservar aquest dia o comportar-nos amb aquest dia per poder tenir les benediccions que Déu diu que ens donarà. Doncs una manera molt agradable i molt maca, que a més crec que ens agradarà a tots. La paraula de Déu mateix diu, al llibre d'Èxodo 20, verset 10, que el dia del dissabte és el dia de descans, que és un dia dedicat al Senyor, i per això diu no tens que fer cap obra, ni tu, ni el teu fill, ni la teva filla, ni el teu servent, ni cap persona que estigui dintre de casa teva. O sigui que a tots ens agradarà saber que el mateix Senyor ens diu que aquest dia, el que puguem dedicar i el podem gaudir completament, el primer que hem de fer és no estar estressats i no estar pensant en la feina, sinó que el dia de dissabte, que recorda la creació, és precisament per això, per dir no treballo, és una desconnexió dels 6 dies habituals, dels dies normals de feina, i aquest dia, el primer que tenim a la paraula de Déu és que no dediquem a la feina normal, sinó que tinguem un dia de descans, de festa espiritual, per poder estar precisament amb ell, dedicar-li el dia amb ell, perquè el dia és el seu dia que ens regala també a nosaltres. A veure, mentre estaves dient això, em venia a la ment aquella imatge dels nanos quan surten del col·legi. Disparats, arrossegant l'anorac, la cartera, o sigui, com dient, menys mal que han acabat les classes i me'n vaig cap a casa, no? Poder, aquesta és la imatge que nosaltres podríem trobar amb nosaltres mateixos, estar tot el dia treballant, tota la setmana, preocupats, i arribar el dissabte i com canviar el xip i dic, això és una altra cosa, ara em dedico a una altra cosa, em desconnecto. Seria perfecta també aquesta il·lustració perquè ja diu la Bíblia que si no som com nens no entrarem en el regne dels cels. O sigui que sí que és veritat que és una manera de dir quina alegria que arriba el dissabte, arriben les hores de dissabte, que comencen per la tarda ja del divendres, quan se'n va el sol, i llavors ja podem desconnectar de la setmana, de la feina, dels problemes, i podem retrobar-nos d'una manera completa amb el Senyor, amb el nostre Creador. I quina seria l'actitud més correcta envers aquestes hores del dia de dissabte? És a dir, què estaria bé fer o què no estaria bé fer, o com ens tenim que preparar anímicament, espiritualment, mentalment, o com tenim que enfrontar totes aquestes hores? Si busquem l'exemple de Crist mateix, perquè ell també com a humà també ho feia, doncs és important a on anava, i ell anava a la sinagoga, ell anava a l'església, perquè és un punt de retrobament que ens retrobem amb els companys, amb els germans, amb els que comparteixen la nostra fe, i és un lloc on podem retrobar-nos per buscar aquesta pau, per buscar aquesta connexió, per escoltar la paraula de Déu, per estudiar-la i per compartir-la. O sigui que això és un punt important, però sempre buscant l'exemple de Crist per tractar d'imitar-lo. Anar a l'església, dius? Sí, comentàvem l'altre dia que Crist dissabtes, el text diu concretament com era la seva costum, els dissabtes on ell anava era a la sinagoga, que avui en dia és l'església.
I llavors, aviam, pregunta una mica infantil, tenim que estar tot el dia a l'església? Només ens tenim que dedicar a coses d'església? Sí, més que coses d'església, el que ens dediquem és el que ell ens demana, que tinguem un espai de 24 hores per retrobar-nos amb ell i deixar fora tot el que siguin coses que no tenen que veure amb la comunicació, amb la relació espiritual amb ell. Home, a l'església estem per escoltar la paraula. No vol dir que estiguem 24 hores ficats dintre de l'església, però és el lloc on ell anava, a on escoltar la predicació, a compartir la paraula de Déu, a poder parlar d'ella, a poder canviar impressions de lo que estudiem i escoltar la paraula. Això és una part del dia. També pots estar, evidentment, a la natura, que és el lloc on ell va fer la creació. O sigui, no vol dir que estiguem tancats 24 hores, la pregunta que et referies. Envers les activitats que ens suggereix el mateix dissabte, en principi, deixar totes aquelles que fem normalment. Treballar, preocupar-nos, anar cap aquí, cap allà. Quines altres podríem fer que serien acceptables o adients o adequades o que estarien bé o que entrarien dins d'aquella relació que Déu ens demana que tinguem amb ell? Quan em pregunten la forma de guardar el dissabte, doncs la resposta és molt individual també, és una manera molt personal, però evidentment seria quines coses fas o quines coses podies fer o quines coses et dediques en el que el Senyor estigui convidat. Si jo, per exemple, me'n vaig a comprar roba, no és una cosa específica que el Senyor pugui estar amb mi, perquè la puc comprar el dilluns, puc comprar el dimarts, puc anar a comprar el dimecres. Llavors són unes activitats en les que estigui el Senyor present. Pot ser escoltar la paraula de Déu, pot ser escoltar la predicació, pot ser que podem cantar junts, podem escoltar la música, podem compartir a l'estudi de la paraula, podem fer activitats de recreació a la natura, que també és molt, molt saludable i és per desconnectar també de la setmana dels que vivim en ciutats cada dia. Doncs pensa en això, en quines activitats que fas tu o que podem fer com a humans o com a iglesia, com a companys, en els que ell pugui estar convidat i pugui ser ell també al centre de l'activitat que fem. Podria ser un temps adient per dedicar a la família? Evidentment, quan parlem d'església, parlem de germans, parlem de família, parlem de creients, i normalment la família t'acompanya a l'església o tu els acompanyes amb ell. És un projecte familiar, evidentment, de matrimoni, és un projecte de fills també, d'anar tots cap allà, no és que vagi un i els altres no van. És que avui en dia, clar, un s'aixeca en una hora, l'altre s'aixeca a l'altra, el pare s'aixeca més aviat, el fill se'n va a col·legi, quan l'altre ve a dinar, l'altre encara no, quan arriba el fill fa els deures, se'n va a dormir, després arriba el pare i ja no el veu. Vull dir que portem un ritme de vida una mica destartalat i que poder allò de dir, mira, parem de tot el que fem durant la setmana i aquest dia estem junts. Això és exactament el que el Senyor vol. Exactament, diu que puguis fer tota la teva feina en 6 dies, que són els dies que va crear el Senyor, el cel, el mar i la terra, i el dissabte és el dia que ha de descansar. I per això el Senyor va beneir el dissabte i el va consagrar, el va santificar perquè puguem estar junts tota la família, que puguem tindre un dia d'harmonia, que coincidim amb els horaris, i el manament també diu això, que no treballi ni tu, ni el teu fill, ni la teva filla, ni el que estigui a casa teva aquell dia també dormint, sinó que puguem tindre l'harmonia, la convivència, la possibilitat d'anar a l'església, d'adorar, de cantar, d'escoltar la paraula i de poder fer-ho tots junts. Tota aquesta actitud, tot aquest comportament que ens estàs expressant, a veure, ho dic molt pragmàticament, quin guany tenim? O dit més espiritualment, quina benedicció podem tindre si fem això? És un benefici físic, és un benefici espiritual, és un benefici familiar, és un benefici de connexió, de comunicació amb Déu, i a més estem els creients obeint la paraula de Déu en un manament, que és el quart. Quan es diu això, tinguem present el dissabte, no ens oblidem del dissabte. Per quin motiu? Diu, per santificar-lo, per poder estar amb ell, per abandonar les activitats de tota la setmana que fem normalment, i llavors és un benefici per a l'ésser humà en el conjunt de tot el ser humà, o sigui, a nivell personal, a nivell laboral, a nivell físic, a nivell de descans i a nivell espiritual de poder omplir-te durant 24 hores.
Doncs procurarem omplir-nos durant aquestes 24 hores i tindrà les piles carregades per tota la setmana. I així rebrem totes aquestes benediccions que, segons el pastor Fèlix, té l'observància o el respecte cap a aquest dia que Déu ens va dir. Gràcies, pastor, per la teva presència. Ha estat un plaer poder-te escoltar una altra vegada. T'espero en un altre programa perquè segueixis explicant-nos coses de la que ens diu la Bíblia. El plaer, com sempre, ha sigut meu. Moltes gràcies. I tots vosaltres, tots vostès, també us esperem en el proper programa. Soc el Jordi Abad i estarem molt de gust. En el proper programa seguirem fent noves i animadores descobertes bíbliques.